Què voleu fer ara, a partir del verd cap amunt? De moment estava buscant una estructura d'aquesta que algú... La policia era una línia raro, Sí. I si fem un triangle puro i dur? Sí, jo també la retallaria. Deixar-la a l'alçada de una mica més. la pinzellada fosca que hi ha. O sigui, aquí, marcar-ho amb taronja. És perquè ja ho hi una marioneta. Es veurà més el volum sencer. Sí, vaig a provar... Perdona, que m'oblido que estàs tu. Falta la bola aquella de dalt. Ja. Quin és? Falta. Mai